momento drama. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Estem a Vilanova d'Escornalbou. Ho reconec. Crec que no havia sentit el nom d'aquest poble ni al temps de TV3, però buscàvem un lloc tranquil per pernoctar l'últim dia de ruta i els comentaris del Parc Fortnite eren bons. És un poble de la comarca del Baix Camp, amb un nucli antic de cases de pedra de 2 i 3 pisos d'alçada, que es conserven en força bon estat i molt, molt tranquil. Per aquí no passem amb la pelotilla. Sembla ser que el nom pot venir del que deien al poble quan els demanaven on anaven: a escornar el bou, és a dir, a tallar-li les banyes. Però si és veritat o una llegenda, no ho sé segur. Això és tot el prop que estarem del castell monestir d'Escornalbou. El castell monestir d'Escornalbou queda pendent per a una altra sortida, ja que té molt bona pinta. No hi ha aigua, per això són els antics rentadors o safarets. A l'ombra de les moreres, diria que és això. Sis generacions fent el forn al forn de pa Porta. Aquí trobareu també un petit supermercat amb les coses més bàsiques que en Xavier va comprar pa. No va comprar pa, que ja l'hem comprat. Va comprar aigua. Hem trobat l'església oberta i hem demanat permís per entrar i gravar-la una miqueta. És l'església Sant Joan Baptista. Les escales deuen pujar a la torre o al coro de dalt. Vam fer un experiment. Jo crec que no sortirà bé. En Xavier diu que sí. No ha sortit bé. Jo li he dit que era quadrada i que no baixaria, i ell que sí. Bon dia, somiatruites.
Avui hem dormit a Vilanova d'Escornalbou, a la província de Tarragona, amb un pàrquing municipal. Ja us deixarem les coordenades en algun lloc. Últim dia de viatge, avui ja tornem a casa i li vull proposar a en Xavier que em puntuï els llocs on hem estat, a veure què li han semblat amb ell. Vale? Sí? Se't veus amb cor? Sí, me'n recordo de tot arreu. Primer, Huete, a la província de Cuenca. Què et va semblar? T'ho pregunto jo a tu. Ah. Tu has de... Tu a mi? Sí, jo a tu. Huete. Bé, estava bé. Sí, què vam veure? Te'n recordes? Les coves, l'estació, les coves. Quines coves? La cova que van dormir tota la nit amb el vent que parava de bellugant-se. No, a dins de la cova no. A dins, A dalt. per fora. Bueno, la mina, perdona, era una cova. La mina. Sí, les mines molt xules. Seguimos. Alcázar de San Juan. Què Hi havia vam veure? l'àrea aquella que vam pagar 6 eurillos per dormir i el però casc el poble? antic, no me'n recordo que hi havia. No crec. Jo crec que Alcázar el més xulo és l'entorn, perquè està molt a prop de Campo de Criptana, on tenen els molins de vent del Quijote i tot allò, el Quixot, més que la població en si, però segurament ens han deixat coses. Valdepenyes, Valdepenyes. Tampoc. la plaça Espanya, superxula, és l'únic que Sí. ens va agradar. Molt maca. Molt maca, molt original. I ja està. Per el que vam veure, home, hi havia monuments. Més que res estava com molt desperdigat i al centre no hi havia com un centre històric Sí, o el nucli així antic, molts... No, hi havia coses desperdigades. Ens va semblar a nosaltres. Córdoba. Córdoba, bueno, una mesquita espectacular, irrepetible. I el Call Jueu també molt xulo. Sí, també està bé. Tots els carrers, No facis soroll, el- que després això se sent. el pont, allà on te vam Sí, el aparcar. pont romà. Almodóvar del Río. No sé on era això. Vam pujar dalt al castell, que vam esmorzar al castell, però no vam entrar al castell. Només vam entrar fins a l'entrada i vam sortir. Allà que anava, que hi havia els nanos. Els nanos, tots, sí, els petits. Vam pujar amb l'autocaravana, vam fer tota la volta per fora al castell, va estar bé. Següent No vam destinació, entrar. Cabra. Cabra. Bé! No, cabra... Cabra és aquell lloc que era al migdia, que estava tot tancat, i vam trobar aquell home del bar que ens va explicar com fer la volta una miqueta turística. Tenia les vistes molt xules, No me'n recordo gaire. no se'n recorda. Bueno, no. Fueros, Bueno, espectacular. impressionant. S'hi ha d'anar. S'ha S'hi d'anar. ha d'anar i s'hi ha d'estar un dia sencer Sí, i mirar-ho bé i la gent, bueno, si t'enrotlles una mica, la gent molt agradable, bé, molt bé. Priego de Córdoba. Priego. Priego de Córdoba. Priego la Conchi, De Casa Tomàs. Sí. ara, Molt guapo, aquell, el barri... El barri de l'antic la barri Villa. jueu. El barri de la barri de Villa. la Villa, de l'antic barri jueu. Alcalá la Real. Bueno, Aquí no. allà és com una ciutat. Bueno, al centre i tal que vam estar mirant, doncs bé, normal, no massa atractiu per lo que vam veure. Però La fortalesa. la fortalesa de la Mota, espectacular, no la deixeu de visitar, I l'església, res. sobretot. sobretot tot És flipant, el l'església. conjunt. L'església és únic. Sí, segur que no heu vist mai una església com la de la fortalesa de la Mota. No ho tindríem que ensenyar en el vídeo. Però quan vegin Perquè hi això ja ho vagin. hem vist. Eh? Quan vegin això ja ho hauran vist. Perquè aquest és l'últim vídeo i la fortalesa és de fa. USA. Una petita decepció perquè ens esperàvem, com Més que és bonic. el poble de la mare, doncs ens esperàvem alguna res. Esperant que fos Tot més en bonic. venda i en lloguer. Sí, esperant que fos més bonic. No. És una miqueta... Bueno,
Jo crec que el volen promocionar. Ara acaben d'obrir una àrea d'autocaravanes, però ho vam veure com molt desangelat. No té... No. I el principi de No, això està. l'Oeste Engegat a Huesa. i s'ha quedat tallat? Vam tenir uns petits problemes tècnics a l'hora de gravar aquest darrer vídeo. Bàsicament, em vaig quedar sense espai al mòbil i la gravació amb el d'en Xavier no tenia prou qualitat, al meu parer. Últim intent. Això està gravat amb la càmera del Xavier amb el mòbil, perquè el meu s'ha queixat que no tenia prou espai. Abans de marxar definitivament cap a casa, No vale, això no vale. We are the ones to make a brighter day, so let's start giving. We are the ones to make a brighter day, so let's start Espera. No, més enrere, més enrere. És darrere. Bon dia, sametuites. Tercera vegada que gravo aquest vídeo. Si em coneixeu, nosaltres normalment fem només una toma de cada vídeo, però aquest cop l'he hagut de repetir. Primer havia preparat un set de gravació xulíssim, aquí el veureu, i la primera gravació que he fet, després, quan l'he acabat, l'he revisat i he vist que la pelotilla no es veia enlloc, es veia el camió del costat i res més. He decidit fer una altra presa des d'una altra situació. Aquesta ha quedat molt guai, molt xula, ja la podeu estar veient ara. La situació guai, es veia tot bé, perfecte. I quan ja marxàvem he desmuntat la Osmo Pocket amb la que estic gravant, he desmuntat el set de gravació i resulta que el micro no l'havia engegat. He decidit no fer una tercera gravació allà, però sí que a l'hora d'editar el vídeo he vist primer que hi havia ressonava molt perquè és un espai molt alt, i després hi havia alguna cosa que m'havia equivocat i per tant he decidit fer la tercera i última i espero que definitiva gravació. I tot això per què? Primer de tot, per donar-vos les gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge als orígens. I després també per fer un parell d'esmenes, de correccions, que em va fer notar la meva mare quan va veure els vídeos. La primera de totes és quan vam anar a Huete, vam anar a l'antiga estació del ferrocarril i allà us explicava que el meu avi havia sigut ferroviari en aquella estació i el meu pare va néixer l'any 38 a Huete. Doncs bé, no era ben bé ferroviari. De fet, era el responsable dels subministraments per l'exèrcit republicà d'aquella zona i, per tant, sí que treballava a l'estació, però les seves feines eren unes altres. Jo imagino que quan érem petits això no ens ho deien per prudència, perquè jo vaig néixer quan encara vivia el dictador, el Franco, i no ens ho deien, doncs això. A casa no es parlava de política i no teníem gaire informació. La segona correcció, aquesta és respecte al poble de la meva mare, a Huesa, que us en recordeu que buscàvem les cases coves, etc. Doncs bé, tot i que el DNI, a la partida de naixement, vull dir, tots els papers
Diu que la meva mare va néixer a USA. De fet, va néixer en un altre poble molt més petit que es diu Cortijos Nuevos. Aquest poble està a la pedania i a la serra de Segura, al sud de Jaén, però jo imagino que en aquell moment, doncs, per tema de papers, tothom quedava registrat a un poble més gran o més important com era USA. Doncs fetes aquestes correccions, heu arribat fins aquí. Moltíssimes gràcies de nou per acompanyar-nos i us esperem al proper vídeo. I recordeu, Dream, Travel, Dream. Somia, viatja i somia. Fins aviat. Should I stay or should I go? For the first time now, I just don't know. I'm just stuck here, stuck in limbo. It used to be easier before. I just pick a train and hop on board and race forward, pedal to the floor. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time to sit and watch the world go by. 'Cause usually I'm racing forward so fast, I miss a lot of a life that slipped past. Now what a beautiful sight I see here from the sidelines. Should I stay or should I go? For the first time ever, I just don't know. And maybe hate that really is